estat aquí per fer un arbre al poble del Pens. M'han vingut a buscar a mi per coneixença i perquè, bueno, més o menys per l'edat que tinc, sóc un dels referents en quant a la força. I aquí estem per intentar entre tots, perquè aquí tots som iguals, tots som i serem iguals, vull dir, poder-lo aixecar aquest any. Si Déu vol, les ganes són que demà, a les 11 o les 12 del migdia, el puguem arribar a aixecar. Serà una victòria per tots. Les branques, calculo que n'hi hauran 30 i pico. No sé si cabran totes, però si dona temps, estem disposats a acabar la nostra feina a l'hora que sigui, podent-hi posar quan més millor. La trobada del Pens jo la trobo molt bé, original, buscada, i com que hi ha contactes d'altres trobades, hem pogut arribar a cridar molta gent. I la gent ens ha acudit sense cap classe d'interès, que això és el tot. Estem treballant aquí per amor a l'art, perquè això no sé si hi ha masses oficis que ho fan. I disfrutant, treballem i disfrutar, que ja costa molt. Y algún dato que tengáis en alguna...
Sí, bueno, ya.